Comestec, centre politècnic Comas de Blanes, ha engegat diferents línies de col·laboració amb la multinacional Yamaha Motor Espanya S.A. per la formació de joves mecànics especialitzats en el servei de nàutica. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Comestec, centre politècnic Comas, és un centre de formació vocacional integral, altament especialitzat a l'àmbit de la mecànica i de la mecatrònica, que vol ser un referent en la preparació de personal molt qualificat i que abasta totes les etapes de la vida professional mitjançant tres programes: formació inicial reglada, cicles formatius, FP dual, formació pel treball i formació continuada. La filosofia del centre blanenc es basa en aprendre fent, en fer de pont entre el món de la indústria metallmecànica i el món de l'educació, i donar continuïtat a l'activitat d'un sector on actualment falta personal de relleu, el que fa que es vegi compromesa. En els darrers mesos, Comestec i Yamaha Motor Espanya han impulsat diferents línies de col·laboració per la preparació de joves mecànics que vulguin formar-se com a professionals per treballar en el sector de la nàutica, amb un complet i acurat programa teòric i pràctic. Aquest dimarts, ambdues parts han firmat el conveni que formalitza la col·laboració, que es renovarà cada dos anys, però amb la ferma voluntat de mantenir aquests llaços a llarg termini. Un ambiciós projecte que crearà un planter de joves amb una sòlida base formativa en aquest camp, capaços de garantir els estàndards de qualitat que exigeix Yamaha i injectant nous i qualificats professionals en la xarxa de recursos humans a la companyia japonesa, líder en el mercat dels forabordes per embarcacions i referent en l'àmbit mundial dels forabordes per la fiabilitat i prestacions dels seus motors des de fa dècades. La formació de mecànica nàutica té un format dual i s'allarga un parell d'anys. En total, 1.400 hores de continguts molt enfocats al que demanda el sector. L'empresa Yamaha subministra com es té tots els equipaments i ofereix en el centre blanenc i en els i a les estudiants accés a la seva base d'informació i coneixement i a les seves proves a nivell per assolir una titulació tècnica d'especialització en mecànica nàutica. Nosaltres com a centre formatiu sortim precisament d'aquesta visió de que els centres formatius i les empreses hem d'anar de la mà. La nostra funció fonamental és donar una formació que t'habiliti per entrar en un mercat de treball. I en el mercat de treball els perfils tècnics van molt buscats. Llavors la unió amb una empresa és la que ens garanteix que els nostres continguts estan actualitzats i que les persones estan preparades per incorporar-s'hi. El balanç dels primers mesos de col·laboració és molt satisfactori perquè el suport directe de Yamaha representa un valor afegit en la formació dels i les joves en un sector que afronta permanents reptes tecnològics. Estem molt contents. Nosaltres estem contents perquè hem pogut accedir a equipaments que d'altra manera és impossible obtenir equipaments d'última generació d'aquest nivell simplement perquè tenen un cost econòmic i no estan a l'abast de tothom. I després, clar, la col·laboració amb els tècnics de Yamaha ens ha permès accedir a l'última tecnologia que hi ha avui en dia al mercat. Penseu que nosaltres parlem de motor nàutic, però avui en dia el motor nàutic inclou temes mediambientals, temes electrònics, temes de control, temes de sensòrica, temes que nosaltres amb la marca, amb els tècnics de la marca, hem pogut posar sobre la taula i ens hem pogut focalitzar en el que realment fa falta avui en dia a les nàutiques i als tallers autoritzats. Des de Yamaha també es mostren molt contents amb l'estratègia col·laborativa que mantenen amb Comestec i en destaquen aquests tres objectius. Por un lado, es la oportunidad de jóvenes que se incorporan a un futuro laboral que tiene futuro. La segunda cosa es que tenemos una necesidad, que en nuestra red de concesionarios les falta mecánicos. Y la tercera cosa como marca, que creo que es muy importante, es que les podemos ofrecer una formación continuada, cubriendo toda la formación necesaria para que un mecánico realice bien su trabajo. Por tanto, pienso que es algo que hemos oficializado hoy, pero algo que necesitábamos todos. En aquesta línia, el mes de novembre passat, Comestec i Yamaha van iniciar un cicle de formacions pels mecànics a la seva xarxa de serveis de nàutica amb la participació de més d'un centenar de persones de 67 empreses. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai.
A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.